que és més teu, agermanats per les paraules, a cop de veu s'escolta un clam per unir-nos en pur moviment. La parada era de ma mare i després va ser meua. I jo estic així des de l'any 93, jo seguim meua. I això, el típic d'ací que solen agarrar és cacau en corfa o cacau fregit i tramussos. És el cacau xocotet, que és el collaret, que és el típic valencià. I és el més gustós que n'hi ha. Ensenyem i cuidem la nostra llengua, cantem, estimem i lluitem per la nostra llengua, parlem, ensenyem i cuidem la nostra llengua, cantem. Lo que es una carrillaeta y vos fareu uns montaditos de merluza en aioli, en una aioli café negre gratinadeta al forn. I després hi ha 4 bocadillos diferents perquè proveu els 4. Espero que disfruteu i a més estic molt content de veure-vos així, la veritat que encantat de conèixer-vos. Pues mira, ara vaig a preparar mig bocadillo de Belén que porta salsa roquefort casera, que la preparem nosaltres, carn mechà, que és cap de llomello, el fem en el forn, així a poquet, està unes 2 horetes en el forn, i en acabant jo la talle superfineta, un colpe de planxa i el bocadillo, ja està. I el pimentó verd. I este és el bocadillo de Susan, que porta sobrassà, llomello a la planxa i formatge de cabra a la planxa també. La veu d'un poble que es regenera en el bon seny i la raó, pura essència eterna i dolça un futur per Tiene entramos nosotros al mercado. Ya se mucho olvidado, ¿eh? Está bueno. Bueno, així tenim, vos porte només de carrillaeta, que és el pla de cassoleta que fem del dia, que cada fin de setmana fem una coseta diferent. I aquestes són les noves braves, que hem començat farà 10 dies, començarem perquè siguin diferents. És el que és la carrillaeta, bollideta, aquesta especiaeta, per les boletes, acabem fent una pasteta d'ou farina en llet, i després ho rebossem. El rebossat és una espècie de guisant deshidratat. Porto diversos deshidratats, però la major part és de guisantet. La salseta casera també en el seu punt de picantet, ja veuré si vos agrada. Doble de salsa. Y esta salsa está espectacular, Y això está muy buena, picant. Uah. Quina brava, mira tu quina salseta. Déu meu, quina salsa. Què tenim per així, Rafa? Pues així tenim uns lomells de merluza i he fet un allioli negre gratinadeta al forn. Mira si el llucet. Agafa un trosset. És un esmorzar light i fit. Ei, que bo que està. Tenim ara el bocadillo de María, que és de llomello, mus de foie i ceba caramelitzada. Este és el bocadillo pivaques. El rebossat és el mateix rebossat de la brava, que és llomello rebossadet, bacon i formatge manchego en el picadillet. I així tenim el bocadillo de Belén, que és carn mechadeta, que la fem nosaltres, el pimentó i salsa roquefort. Bueno, anem allà. Este portava llomellet, de foie, pareix, cebeta caramelitzada, i anar a fer un poquet de coixinó. Ai, sí, home, la punteta, no? Esa es la salsa de les braves, ¿no? Sí, sí, la salsa de les braves. El año que está ahí de la cámara la demanaba la salsa y hemos entrado así que parece una natilla eso. Todo de salsa, mala bomba. ¿Y tú has Vale nado? la pena posarle, está muy bueno, Y este es de contramuslo de pollastre, bacon, cebeta y per baix tota una salsa de curry. Ah, tira-li molt, oye. Esto no cal picar-li, no? Salsa brava, perquè si no... Molt top, Són entrepans gourmet, molt recomanable. Si veniu a Carcaixent, o vine a Carcaixent d'aposta, a les taves de Rafa. Que tancar un bon esmorzar popular, una torta de formatge.